Bé, estem novament a la platja, un dels llocs que més disfrutem tant els que vivim aquí tot l'any com els nostres visitants. Per l'Eina, una platja és, abans de tot, un espai natural. Té les seves dinàmiques, té els seus éssers vius, les seves comunitats vegetals, per ser amenaçades i molt rares, i pensem que la preservació d'aquests valors naturals no només no entra en contradicció amb el seu gaudi per a tothom, sinó que, ben al contrari, la potenciació d'aquests valors d'una platja natural potencia el seu atractiu. Per tant, recentment, el grup municipal de l'Eina va presentar una moció en la qual demanàvem 3 punts. El primer, la no eliminació de restes vegetals, bàsicament alguer que deposita al mar, perquè són molt importants pel manteniment de l'ecosistema. De fet, per obtenir la qualificació de bandera blava s'ha de complir aquest requisit i pensem que no s'està fent adequadament. En segon lloc, la constitució efectiva del comitè de platja, en el qual hi hauria d'haver, com a mínim, un representant d'una associació mediambiental. Recordem que aquest comitè de platja no s'està reunint efectivament. I en tercer lloc, dotar econòmicament un pla d'estudi per conèixer la dinàmica natural de la nostra platja i el seu estat de conservació. Aquesta moció no es va ser aprovada pels vots en contra del grup d'Alternativa i de Convergència, adduint, bàsicament, motius de no disposar de pressupost. Pensem que aquest no és la situació real, perquè hi ha un pressupost aprovat per fer aquest tipus d'estudi, del qual encara queden fons, i per tant pensem que el sentit d'aquest vot és deu més a una voluntat política que realment a una absència de recursos. És una mica trist pensar que un partit teòricament ecologista tingui aquest sentit de vot, però volem insistir en que nosaltres des de l'Eina seguirem lluitant per mantenir els valors mediambientals naturals de la nostra platja.